El motiu de la reunió és conèixer de primera mà, parlant amb la direcció i amb els treballadors, quina és la situació del Trueta en aquests moments, quin és l'efecte que han tingut les retallades aquí a l'hospital i quina és la perspectiva, no? Mira, jo ho sintetitzaria en tres qüestions. La primera és que, com a tota Catalunya, hi ha hagut una afectació de la qualitat de l'assistència sanitària. Les retallades no són innocues, sinó que afecten a la qualitat i això és inevitable quan es fan retallades del 8%, com és el cas del Trueta, del pressupost que tenia, no? I com es nota això? Pues amb una dada molt evident, amb l'increment de les llistes d'espera, amb 3.000 persones que estan en llistes d'espera i en superar els temps preestablerts per les operacions, especialment de catarates, de malucs, però també en algun cas oncològiques, i això afecta evidentment a la qualitat i a la qualitat de vida de les persones que estan en aquesta llista d'espera. No? Jo crec que aquesta és la primera qüestió a assenyalar. La segona qüestió és que la retallada s'ha fet a costa de la seguretat i dels treballadors, també. Seguretat en el sentit de que hi ha un major estrès, una major saturació de feina, una major pressió, la gent que abans estava especialitzada fent una cosa, ara és polivalent i n'ha de fer no sé quantes, les urgències es saturen molt més que abans perquè no s'omplen tots els llits de dalt i els professionals han d'atendre circumstàncies i pacients molt diversos, etc. No? Per tant, la segona qüestió seria un major estrès, una major pressió sobre els treballadors. No? I la tercera qüestió que hem estat comentant és el procés de trossejament, de fragmentació de l'ICS, que és la principal empresa pública de Catalunya, amb 22 empreses. Això ha començat per l'Arnau Vilanova de Lleida i per Girona. La primària de Girona la volen convertir en una empresa. I això ha compartit la mateixa preocupació dels treballadors, que sigui l'inici d'un procés doncs, de privatització, d'entrada de capital privat, de mercantilització de la sanitat pública, que pensem que el que fa és afeblir una institució que funciona força bé, com és l'Institut Català de la Salut. Que hi ha coses a millorar, que cal donar més autonomia de gestió als centres com el Trueta? Segur. La llei ja dona suficients mecanismes en aquests moments. No? Ens preocupa això, que la política del govern i d'en Boi Ruiz és afeblir la sanitat pública, les retallades fan, ho poden fer, que molta gent vagi a mútues i, d'altra banda, obrir el meló de la fragmentació, trossejament, entrada de capital privat i possible privatització de l'IT. Una cosa important que és que ahir el Parlament de Catalunya va aprovar una resolució que nosaltres vam presentar al debat sobre les retallades, en què es demanava que s'impulsessin un seguit d'equipaments educatius i sanitaris el 2012. Un d'aquests equipaments és l'Hospital Josep Trueta. Això era, formava part de aquests equipaments formaven part de l'acord CiU i PP de pressupostos. El PP deia que era un compromís perquè s'havien de tirar endavant aquests equipaments. Convergència, el govern, deia que no. Bé, nosaltres ho vam poder portar a votació i el Parlament de Catalunya va decidir, amb el suport de tots els grups parlamentaris, menys de Convergència i Unió, que va votar en contra, que aquests equipaments s'haurien d'impulsar durant el 2012. Nosaltres exigirem que això sigui així.